Soc assessora de la Federació d'Agrupacions de Defensa Vegetal Celmar i ara en aquests moments ens trobem en el centre d'assajos que la Federació Celmar té a Santa Susanna. Jo el que us vull explicar és una de les pràctiques sostenibles que fan pràcticament tots els productors d'horta de l'Associació com de Catalunya, que és l'ús dels abellots per pol·linitzar, per quallar, diguéssim, la flor de la tomaquera. Amb aquesta pràctica el que aconseguim és eliminar totalment l'ús d'hormones en el cultiu del tomàquet. Jo assessoro en producció integrada per poder tenir un producte de qualitat i alhora respectuós amb el medi ambient.